Després de la urbanització del carrer del Pla, les planes d'Hostoles encara un dels reptes urbanístics del poble, la millora de la Rambla. El seu alcalde, Eduard Llorà, ha expressat la voluntat de començar-ho a treballar amb un procés participatiu perquè els veïns hi diguin la seva, com ja van fer amb la plaça del Junquer. Que és parlar amb tots els veïns, els més pròxims doncs, afectats, de dir exactament com ells s'imaginen, com ells volen aquest espai que és la Rambla, que és un eix important. S'ha de mirar tot el tema d'aparcament, tot el tema de les voreres, tot el tema dels serveis. Hi ha una part que és més, que queda més amagada, però el clavegram, per exemple, que en aquests moments passa per una zona determinada, s'ha de canviar totalment. Aquest primer trimestre de l'any, l'Ajuntament començarà un pla integral per renovar l'enllumenat públic, amb l'objectiu de millorar les connexions i afavorir l'estalvi energètic. La resta del pressupost anual el destinarà a 4 inversions principals, entre les quals hi ha l'adaptació del pati de la llar d'infants i un nou sistema de captació d'aigua. Tenim uns problemes doncs, amb captacions d'aigua, que se'ns ha reduït la que ens ve rodada de la muntanya, i per tant fem una captació just al costat dels dipòsits municipals. I finalment a la plaça dels Pisos Verds, que és una plaça doncs, que està aquí en el centre del poble i que hi fa falta doncs, una remodelació i millora dels accessos pels veïns. Per últim, l'Ajuntament vol arribar al 2018, any del centenari de l'Escola Sant Cristòfol, havent acabat les millores al centre. Una comissió ja està treballant amb els actes de la celebració. Pel que fa als vestidors del camp de futbol de les Planes, el consistori espera finançament de la Generalitat per poder començar l'actuació el més aviat possible.